que l'Ajuntament de Palma, el PP i Ciutadans es plantegen rompre el pacte de Sant Banya. Antoni Ferrer, bon dia, què passa? Bon dia, tensa està sent aquesta darrera plenària del curs polític a l'Ajuntament de Palma. Fa escassos moments que s'han reunit membres de l'equip de govern, la regidora Mercè Borràs i també membres i representants dels diferents grups municipals de l'oposició. La intenció és arribar a un consens per incloure els habitatges socials de Can Redó com a zona d'especial vulnerabilitat. I què vol dir això? Que en un principi quedarien exclosos del reallotjament de Sant Banya. A no ser això sí, que es tracti d'una situació de total excepcionalitat i que vengui acompanyat d'un informe tècnic en què es constati que no hi haurà cap efecte negatiu ni per les famílies que viuen a la barriada ni tampoc per les que arriben de Veïnau. En definitiva, complir amb l'acord polític en el qual es va arribar al començament d'enguany, al gener, entre totes les formacions polítiques en representació al consistori. Una plenària tensa i intensa on es preveu que es doni el vistiplau definitiu a la zonificació de Palma. Ja ha vist la llum de forma definitiva l'ordenança de terrasses i també de forma inicial la cívica. Una plenària que no ha estat exempta de protestes. L'Ajuntament de Palma descarta reallotjar famílies de Sant Banya al Camp Redó. Cort inclourà la barriada com a zona d'especial vulnerabilitat. Per ple tenim un acord que es considera els habitatges socials de Camp Redó com d'especial vulnerabilitat. Els veïnats han protestat durant el ple per demanar que els habitatges socials que hi ha a la zona siguin per als seus habitants. La gente de nuestro barrio está saliendo y viene familia de otros barrios. O sea, con Sant Banya, lo mismo, pero no con Sant Banya, sino puede ser pasar con Agustín o con cualquier otro barrio. PP i Ciutadans no descarten abandonar el pacte per al reallotjament, en considerar que s'està vulnerant. Podríem i mos ho hauríem de plantejar, sí. Avui es dona el vistiplau de la zonificació que prohibeix el lloguer turístic a pisos. El PP reitera la seva oposició. Limitamos que se pueda hacer en pisos, pensamos que es una medida que favorecerá que esos pisos puedan ponerse en el mercado para residentes que los necesitamos. Si se vol eliminar tota una oferta turística il·legal, l'única manera és una bona regulació. També s'ha aprovat de manera definitiva l'ordenança d'ús de la via pública davant les crítiques de veïnats i ERCA. Ens han fet perdre temps per no modificar res, no guanyar espai públic, guanyar mig metres a alguns barris. Això realment és una presa de pèl. El que pretenem és precisament això, arribar a les situacions més equilibrades, apostar fortament per la reducció de l'ocupació de la via pública en aquells indrets o zones de la ciutat que pateixen una sobreocupació. De manera inicial s'ha donat llum verda a l'ordenança cívica que regula el botellot. També els bombers de Palma han reclamat millores en formació i infraestructures durant el ple.